El president de la Generalitat, José Montilla, ha visitat l'Institut Català de Ciències del Clima i s'ha mostrat molt interessat pel projecte que pretén avaluar els efectes climàtics a Catalunya. Aquesta iniciativa pionera a Europa consisteix en la instal·lació de 3 observatoris de zones crítiques climàtiques a Vila-seca, Delta de l'Ebre, a la zona Alta Muntanya Pirineus i als sistemes agrícoles intensius de la Depressió Central. El president català ha qualificat de molt ambiciós aquest projecte, que es troba en fase inicial i s'ha compromès a estudiar-lo amb interès perquè es faci realitat el més aviat possible. Montilla ha refermat el compromís del govern i la societat catalana en la lluita contra l'escalfament global. De manera que és cada cop més evident, i avui ho he confirmat en ocasió d'aquesta visita, que Catalunya no només s'ha de mirar amb simpatia o amb preocupació el que el món faci en la lluita de tots per mitigar els efectes del canvi climàtic, sinó que tenim coses a fer. Tenim preocupacions a expressar i tenim espais a vetllar i protegir molt especialment. Jo crec que en aquest sentit hi ha una responsabilitat, una exigència i un compromís per a cadascú de nosaltres i per a tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. José Montilla ha conversat amb els diferents investigadors i científics que treballen en aquest organisme creat l'any 2008 i ha dit que l'Institut constitueix una garantia en la lluita contra el canvi climàtic. El cap de l'executiu català ha anunciat que abans de finals d'any es crearà un nou grup de treball que avaluarà i analitzarà l'aplicació d'un conjunt d'estudis sobre l'impacte del canvi climàtic a Catalunya. Aquest grup de treball estudiarà com afecta l'escalfament global en àmbits com el turisme, la salut o l'agricultura i proposarà polítiques d'adaptació en diversos camps.